Neus, Hola. què fas? Llegir. I què llegeixes? Literatura. Lite què? Literatura. I això què és? Literatura és llegir i llegir és molt important. I a més, si no llegeixes et perds un munt d'històries extraordinàries. Hola, Neus. Hola. Escolta, et vull donar les gràcies. Per què? Això és brutal. La literatura. No ho sabia el que em perdia. Mercè Rodoreda, Víctor Català, Maria Aurèlia Capmany, Josep Carner, Salvador Espriu. Genial. Ja t'ho deia jo. Ara us toca a vosaltres, nois i noies. El curs que ve apunteu-vos a literatura catalana. Descobrireu mons increïbles que teniu més a l'abast del que us penseu. No us en penedireu. No.